Una dècada, 25 cellers i 3 dies de Cambrils, entrada al País del Vi. Són algunes de les xifres que s'extreuen de la mostra de vi i gastronomia de Cambrils que s'encet aquest divendres a la tarda i que s'allargarà durant tot el cap de setmana. Les denominacions d'origen del territori tarragoní veuen amb bons ulls aquesta iniciativa, en la qual també hi seran presents restauradors. De fet, una de les apostes que es mantenen són les iniciatives lúdiques i els show cookings, però també hi ha novetats previstes, com ara xerrades culinàries. Molts cellers presents a la mostra repeteixen d'altres edicions, però només un no ha fallat a cap cita. Es tracta del celler Ronadelles, qui veu Cambrils com una plaça gastronòmica de primer nivell. Sens dubte, Cambrils té un recorregut indiscutible, són els capdavanters amb el que és la gastronomia a nivell de restauració d'usuari, el que és per l'usuari, pel client de carrer, i qualsevol persona sap que Cambrils és el lloc per anar a menjar bé. Vull dir, hi ha una gran oferta, sí que és cert, l'oferta s'està diversificant per tot arreu es pot anar a menjar bé, però Cambrils encara està al davant i s'ho tenen que treballar molt. La veritat és que jo entenc que des del Patronat de Cambrils s'han de treballar molt perquè estar al davant no és fàcil. Enguany, per acostar la mostra a més públic, la fira tindrà un horari més ampli, obrint d'11 del matí a 3 de la tarda i de 6 de la tarda a 11 de la nit. Durant el cap de setmana, més enllà de menjar i vi, també es podrà gaudir de bona música i activitats culturals gratuïtes, com és el cas de tallers infantils de cuina saludable. A més, en aquesta desena edició se celebrarà la final del vermúting, on els 6 finalistes dels millors plats i tapes amb vermut es disputaran el premi de 1.000 euros atorgat per Vermuts Miró. Una final que tindrà lloc diumenge a la tarda a l'escenari nord del parc.